un vídeo. Vull dir, es manté el tempo. Sí, si fas sus que no corren. Però no vam fer sols l'altre dia. No vam fer sols l'altre dia, potser que no et sento prou bé o alguna cosa, saps? Vull dir... Sona o no? Ja anem, que dolent. Segon, tio. A tempo ja. Sí, sí, absolutament a tempo. Què ve? Avança? No, la marxa del coronel.